Per la meva dona. Ah, 20 cicles. D'acord. Què? Aquí els tens. Un moment. Què? Hauríem de regatejar. No, tinc pressa. No. No tinc temps. Doncs torna-me-la. Però si te l'he pagada. Bart, Sí? aquest paio no vol regatejar? Que no regateja? D'acord, si no hi ha més remei, Bé, em vull 20 cicles. ja te'ls he donat. M'estàs dient que no val 20 cicles? No. Mira, és perfecte, primera qualitat. D'acord, te'n dono 19. No, fes-ho bé. Què? Regateja, no els val pas 19. Si has dit que em valia 20? Ai, mare meva. Vinga, regateja. D'acord, te'n dono 10. Això està millor. 10, que vols insultar-me? A mi, que tinc l'àvia a punt de morir. 10! D'acord, te'n dono 11. Ja ho domines. 11 cicles. T'he sentit bé? 11. Si me n'ha costat 12, què vols, arruïnar-me? 17. No, 17. 18. No, eren 14 ara. Te'n dono 14. 14, que estàs sonat. És el que m'has dit que et digués? Digues què haig de dir, sisplau. Ofereix-me'n 14. Te'n dono 14. M'ofereix 14 cicles, per això. 15. 17, és l'última paraula. No acceptaré ni un cèntim menys ni mort. 16. Bé, No, està bé fer negocis amb tu. Et regalo això perquè em caus bé. no ho vull, però gràcies. Bart, Què? Oh, d'acord. on són els 16 que em deus? Te n'he donat 20? Tens raó, sóc jo que te'n dec 4. És igual, no hi fa res. Espera, els tinc aquí mateix. Te'ls dono per la carbassa. 4? Per la carbassa? 4? Què dius si com a mínim val 10 cicles? Però si me la donaves de franc. Sí, però em val 10. D'acord. No em val 10, has de regatejar 10, per això que t'has tornat boig. Vaja, el món és ple de sonats.